Avui farem una escapada concretament a la Vall de Ribes. Passarem tres nits i el lloc escollit és el càmping Vall de Ribes, un lloc tranquil i acollidor. M'acompanyen? El primer que farem un cop establerts és fer una escapada al petit poble de Pardines. Església de Sant Esteve de Pardines, una església d'estil romànic i construïda entre els segles XII i renovada al segle XVIII. Una petita pausa a Cal Manel i des del seu mirador gaudim d'unes boniques vistes. Seguit, un passeig per conèixer algo més d'aquest bonic i atractiu poble. Pardines antigament fou un poble murallat i encara són visibles les restes d'un dels portals que donaven accés al poble. Pardines ja és documentat l'any 839, en l'acte de consagració de la Seu d'Urgell. Fou possessió dels vescomtes de Cerdanya. L'any 1370, Pardina era catalogat com a lloc reial. Tenia 37 famílies, cens que havia baixat a 20 famílies a mitjans del segle XVI. Una escapada per visitar l'església de Santa Magdalena de Puigxac.
la pista que ens portarà fins al lloc no són dolentes, però sí un pèl estretes en cas que et vingui un altre vehicle de cara. Espero no trobar-me en cap. Els paratges que veiem mentre fem camí, la veritat és que valen la pena. Santa Magdalena de Puigxac és situada al veïnat del mateix nom, Puigxac, a uns 2 quilòmetres de Pardines, i s'hi arriba per pistes forestals. L'octubre de 1170, Ramon de Ribes, català del castell de Ribes, va intercedir per la seva consagració. El 15 d'octubre de l'any 1176 es va dur a terme la seva consagració pel bisbe d'Urgell, Arnau de Preixens. La riquesa natural de l'entorn és el principal atractiu de la zona, on l'aigua conflueix amb una vegetació típica d'alta muntanya. El romànic i petits pobles amb personalitat pròpia són de destacar. La seva riquesa ecològica és el principal atractiu de la zona. Tot això conflueix amb la fauna autòctona i els animals de pagès. Com a fauna autòctona cal destacar isards, marmotes, senglars, voltors i bastants muflons. La idiosincràsia de la vall ha sabut mantenir una cultura plena de costums i tradicions de muntanya.
L'endemà, agafem carretera i ens dirigim a Queralbs. Es nota el temps de vacances. L'aparcament és ple de gom a gom. Per sort, el que es troba per sobre del primer encara hi queda algun espai. Ubicat al nord de Ribes de Freser, a l'oest de Setcases i al sud de les comarques de la Cerdanya i el Conflent, es troba Queralbs. Ja que ens trobem a Queralbs, hi donarem un passeig per l'interior d'aquesta bonica vila. Un breu descans i continuarem fins a l'església de Sant Jaume de Queralbs. La primera menció de Queralbs com a ciutat és com a Queros Albas, data de l'any 836. Passejar pels seus carrers és un autèntic plaer. L'església romànica es remunta a finals del segle X. Aleshores, em trobo amb un personatge amb ganes de fer petar la xerrada. Que van fer la iglesia. Doncs aquesta marca d'aquí, que és una creu florejada, jaspejada, així, hi ha un problema que és que hi ha historiadors que diuen que possiblement el mestre d'obres, que aquesta és la marca del mestre d'obres, era càtar. No? I aquestes d'aquí són els que van fer la iglesia, els pencaires, per dir-ho d'una manera. No? Llavors el catarisme encara dura molt ara, perquè es van trobar unes creus càters a la iglesia de Fustanyà. Val? I el mossèn d'aquí Queralbs ens les va fer enterrar i que no diguéssim on eren les creus càters, perquè això del catarisme encara dura ara, saps? Això, com el dimoni, el catarisme. Llavors, les marques aquestes que hi ha aquí són els escuts originals dels comtes d'Urgell, perquè la iglesia pertany a la seu d'Urgell. Entens? Eclesiàsticament. I llavors, l'Iglésia va caure en el 1400 i pic com un terratrèmol. Allò és l'escut de la seva mulher, del bisbat de la seva mulher. Aquests són tots un mulher.
i això és tot. Demà emprendrem el camí de tornada. I a peu de carretera en crida l'atenció un vell pont romànic i farem una parada. Es troba prop de Campdevànol. Es tracta d'un pont del segle X d'estil romànic que passa per sobre el riu Freser. Va ser construït per ordre de l'abat Oliva Cabreta, fundador del monestir de Ripoll, i d'aquí li ve el nom, del Pont de la Cabreta. Aquest pont formava part de l'antic camí ral que anava de Ripoll a la Cerdanya, abans de construir-se la carretera de Barcelona a Puigcerdà. Això és tot. Fins la propera i molta sort.